La confiteria Poi té al voltant de 100 anys, no ho puc dir concretament, perquè la guerra civil entremig doncs, es va perdre molta paperassa. Té vora 100 anys, jo sóc la tercera generació, tercera quarta generació de pastissers, dins de la mateixa família, que ens dediquem a la pastisseria, amb molt de gust per Reus i comarca. De fet, va començar-ho el meu avi, que va morir a la guerra, vull dir, va morir relativament jove, i la meva àvia doncs, el va continuar durant la guerra i la postguerra. Després el va avortar la viuda Poi, la Maria Misericòrdia Tarragó, i després va continuar la segona, tercera generació, que va ser el meu pare, en Francesc Poi Tarragó, i jo, Albert Poi Siurana, doncs, que sóc el que actualment ho està portant. La meva relació amb aquest negoci, de sempre. Jo vivia damunt mateix el pis que està aquí damunt d'on tenim la botiga. Ja de ben petit es veu que aquest negoci ja em devia tirar, que jo quan tenia un ratet baixava aquí baix, intentava ajudar, vull dir, es pot dir que anant amb pantalons curts i ben just el nas m'arribava al taulell, doncs ja tenia una tirada cap a la pastisseria. I aquí va néixer el meu cuc d'estima cap a aquest ofici, que a veure, que és un ofici que m'encanta, que el faig amb passió. El negoci ha canviat molt, vull dir, de fet, a veure, el que era la pastisseria, doncs estem parlant d'aquests 100 anys enrere, doncs era una pastisseria en la qual tot era doncs, una mica més pesat, vull dir, més sucres, més greixos, més... i s'ha anat alleugerant. Es fa una pastisseria doncs, menys dolça, més sana, més de producte de fresc, de proximitat. Les neveres, la tecnologia és un gran aliat que tenim, que ens permet doncs, tenir uns sortits que si no fos per aquests aliats doncs, difícilment podríem tenir. I llavors també el que s'ha introduït molt en pastisseria és el que és la pastisseria salada. Potser és una visió romàntica de la nostra feina, no? Però a vegades penses, quan estàs fent un pastís, si senzillament penses que estàs fent una cosa, doncs el resultat final no serà el mateix si no si penses, com jo dic als meus treballadors i comento sempre, que no venem pastisseria, venem moments. Moments de felicitat, aquella foto, aquella cara alegre, aquell estar al mig d'una taula d'una família, aquell que bufen les espelmes, aquell que venen per gaudir de bona pastisseria, vull dir, això no té preu, vull dir, estar sempre als moments bons de les famílies i que venen a buscar-los aquí a casa teva i que tu, quan ho estàs fent, has de pensar en això. Mirant-ho així, és potser una vessant una mica romàntica de la feina, però és una vessant que m'agrada molt, que trobo que li dona sentit, més sentit al que fem.